És un dels 25 efectius del Servei de Vigilància, Salvament i Socorrisme de les Platges de Blanes, que hissa al matí la bandera que identifica pels banyistes l'estat de la mar. Es tracta d'una de les moltes tasques que durant 14 setmanes s'ha estat oferint a les platges del municipi a través d'aquest servei que dirigeix el Departament de Protecció Civil de l'Ajuntament. Coincidint amb el darrer cap de setmana de setembre, finalitza el servei d'estiu i, per tant, toca fer balanç. S'ha fet avui al matí, davant del lloc de socors de Sabanell, que, sumat al de la platja de Blanes Centre i el de Calabona, són els que han estat actius, juntament amb 8 cadires i torres de vigilància. En total, s'han ofert més de 1.700 assistències, un 26% més que l'any passat, quan se'n van fer més de 1.300. Del total d'enguany, més de 700 han estat per atendre picades de medusa, totes elles de caràcter lleu. En relació a l'any passat, aquest tipus d'atenció ha augmentat un 46% més, ja que llavors se'n van fer més de 400. Anecdòticament, val a dir que ha estat durant aquest darrer mes i mig quan s'ha registrat un major augment del nombre d'assistències per picades de meduses, que s'identificava a les platges amb aquesta bandera que es feia onejar sota la groga, que indica precaució a l'hora de banyar-se. El que també s'ha incrementat en relació a l'any passat, en aquest cas, en més d'un 50%, són els serveis amb la cadira amfíbia que hi ha al lloc de socors de Sabanell, que permet el bany a la mar a les persones amb mobilitat reduïda. Aquest 2012 s'han fet 201 serveis i, en canvi, l'any passat se'n van fer 94. La resta d'assistències han estat en la seva gran majoria per casos de caràcter lleu, per donar atenció sanitària de primer ordre, com ara contusions, rascades, marejos o rentats oculars. Hi ha, però, un altre tipus de serveis de caràcter més greu, que han requerit un total de 23 trasllats en ambulància a l'Hospital Comarcal de Blanes per casos que requerien intervenció mèdica. També s'han fet 13 rescats, tant de caràcter lleu com greu. I quan parlem de rescat, podem parlar des d'una persona que s'estava ofegant, com és el cas de fa aproximadament 15 dies, que una persona que la van remuntar, és a dir, va ser la col·laboració d'un ciutadà que la va treure, va avisar el socorrista, va començar a fer-li la reanimació cardiopulmonar, però també pot ser doncs, nanos petits que agafen una barca, un matalàs i se'n van, sobrepassen la línia de boies i això crea doncs, un problema, sobretot imagina els seus pares quan veuen que estan marxant. Per tant, criden ajut i demanen rescat. Segons el cap de Protecció Civil, l'efectivitat d'aquest servei es deu a l'actuació preventiva que fan els socorristes aquàtics. És un servei potser diferenciat d'altres platges, és un servei proactiu amb el que nosaltres ens avancem, intentem avançar-nos una miqueta al que succeirà a les platges. És a dir, en molts llocs està el socorrista esperant que algú aixequi la mà i demani socors i aquí fem un control bastant estricte de tota la gent que tenim a la platja. Veiem si és una persona que és gran, i que porta dues hores allà al sol sense parasol, doncs anem allà, li oferim aigua, li diem com es troba, i és molt millor això, és un servei preventiu, que no que al cap de dues hores tingui una lipotímia i ens demani i haguem d'anar allà d'urgència. A banda de la seva tasca directa i principal de vigilància i salvament, els efectius realitzen controls constants dels serveis que hi ha al seu entorn de treball, com ara les boies de senyalització marítima o els accessos a les platges. Paral·lelament, al tractar-se d'un servei municipalitzat, és a dir, de gestió directa des de l'Ajuntament a través de Protecció Civil, facilita la seva coordinació amb la policia local per tasques de seguretat ciutadana. Això els permet dur a terme intervencions de valor afegit, és a dir, que no tenen a veure directament amb el socorrisme aquàtic. Com que s'està en connexió directa amb la policia, doncs aquesta connexió directa amb la policia el que facilita és que es pugui actuar amb molta més rapidesa. I per tant, a més de tenir doncs, socorristes i personal de salvament, doncs tenim una sobreprotecció, per dir-ho així, d'aquests altres comportaments que hi puguin haver-hi. Es tracta d'intervencions que han fet els socorristes en casos de furts i faltes lleus, consum d'alcohol i estupefaents, o grups de gent que amb la seva activitat molestaven els usuaris de les platges. Aquest tipus de serveis formen part d'un estudi detallat que es farà a petició de la Junta de Seguretat Local perquè serveixi de referència els propers anys. Ara el que aviat tocarà és plegar banderes i tancar els llocs de socors durant uns quants mesos, mentre no torna de nou al proper mes de juny i amb ell la represa del servei d'aquesta mena d'àngels de la guarda estiuencs, que en definitiva són els socorristes aquàtics.
Hotel 0, finalizamos servicio de playa. Gracias, hasta mañana.